El César que ha decidit, que ha inventat la gola. Aquells aquitans que poden pensar que seren acasits dos bords de les Pirenees. Erolengo aquitano que ha testado en autobús 300 pesos. Gallo Sansero que è dividido en tres parts, de las quals es belgos ne poblo nio, et aquitans uaudo, et qui saperon a desmedir celtos, es nustes galles io tresau. Tots aquests que diferon et jus de zaudes per as los luengos, institucions i leis. Era riu garuno que de separo es galles de aquitans. Que Jaco qui César escundo en su libe famus commentari sus era guerro de las Gallios. Mes arabes qui eron aquests aquitans qui n'eron pas ni celtos ni iberos tapoc i dengueron menys belgos i qui viven así abans d'era vengudo des romans. Al lac de Sanguinet en as lanos, recercos subaquaticos en 5 sites arqueologics que han amassat centenars d'objectes qui testimonian o activitat umana plan grados d'empuix de neolitic. Era antiquitat ni pas excepció i que hi ha museu del lac que ha retrobat Halip Lartigo, qui è professor d'historia i membre de l'Observatori de las Culturos Gascunos. Donc los aquitans, que són los pobles de l'antiquitat, d'on damureuen intermei le Garuna, le Magran et les montagnes Pirenees, que n'am cauques descripcions heites per os cronicaires romans de l'antiquitat, donc l'Estrabon, lo Plini, també, d'autres mei, e aquests que nos han transmetut descripcions on diden que hi havia xicomic un trentenat de pobles d'on s'hauen acasits en aquest parsang. Així, a Sanguinet, que hem a la termière bilieu entre los buiates e los cucusates. Termieres com avui no n'hi havia pas, a la vegada no poden pas dir exactament la termière on se trobeu, mais que saben xicomic autobaix on se troben a aquest món. En dehors de la literatura anciana, que hi ha hagut tot un hurgues, sus que tot així a Sanguinet, desempuix un cinquantenat d'anades, i que han descobert hort d'objectes debat les aigues de l'estany, que han trobat de tot, que han trobat ceràmiques, que han trobat objectes de he, joies, per exemple, causes de tau, i sus que tot, les pirogues, de qui le mei biol que ha quasi 4.000 anys. A la vegada, aquests aquitans que poden pensar que seren acasits dos bords de les Pirenees, per amunt aquests pobles donen una identitat comuna, d'api toponimia comuna, e bilieu o dialectes comuns que es trobeuen dos bords, dos dos candaus de les Pirenees, així a Bise, en nomen populania, mais també a partir de bascuat de Uei, de cap entau Mijorn, e que sabem acò per amunt de la toponimia e per amunt dels estudis lingüístics que hi ha heits desempuix anades e anades. Los trails mei bedens de la presència d'aquests aquitans que a dar, que tot la toponimia, per amunt que hi ha hort de noms de locs en Gascònia, en les lanes també, d'on se poden explicar d'aplu basco de Uei, per exemple, a l'extrem de Sanguinet, així com Biscarrossa, e Biscarrossa que s'explica mei que plan d'aplu basco contemporaneu, e Biscar, que lo tuc, d'api un sufix aquitanic, otse, lo loc, on hi ha tucs, on hi ha dunes. Els aquitans que deixen heroic de traços de la Luluengo qui serait podiu estar era seru de basco antic. Asher González, un doctorant de l'Universitat de Castells, que treballa justament sus aquest subjecte, que la retrobam al Museu d'Arqueologia d'Alaba. Erolengo aquitano que ha testado en autobús 300 pesos, sustud grabado suspeira, en autas e tombeus. Erolengo aquitano è deducido exclusivament de onomàstics, que hi ha noms de persones e divinitats inseridos
en textos escrits en llatí. Per ora no abbiamo trobat un text che utilizza grammatico aquitano, a mens d'inclusir textos dubtosament aparentats, com per exemple era Man di Rulegui o el mosaic d'Andalus, et dus en Navarra. So de meio impressionant que non è pas reit una reconstrucció pregunta de basco, entà saber que era lengua aquitano e basco són aparentats. Més o menys 1000 anys après, testimonis bascos medievals que ofereixen una continuació clara d'aquests característics aquitanos. Que cal fornir que tot era aquitano e dos costats de la Pirineus que semblaven prou cohesius, que la comunicació està constante. Per a que veiem testimonis toponímics, com per exemple la ciutat d'Auch, que era a l'Imberris, pendent de l'antiguitat, e en Navarro que avem Irumberri o Lumbier, que è el mateix toponim. Tota la zona que sembla haver una comunicació constante dins almenys el segle XIX. Abriu de la conquista d'Aquitano es romans que haveren apitat un camp militari sus el tuc de Murlano, a Saint-Sever, que justament aquí que retrobam a Jean-Pierre Bret, un professor de lettres classicos especialitzat en les tàcticos militaris romanos. El César que ha decidit, que ha inventat la gola. La gola n'existava pas briga, los celtes, el César que dit gaulois, Galli, le gaulois, los celtes que eren d'empuix la Turquie, d'un col l'Espagne, tot açò que era el que poden apellar la gola. César que volou l'assou entaet d'empuix el Rhin d'un col les nostres muntanyes. Et com hi havia les nostres muntanyes, hi ha hagut els aquitans, que n'eren pas brigues celtes. Els romans que arriben ací en 56, que hi ha hagut gran pataquer, 20.000 soldats, à peu près. Pas une petite pataque, 80.000, almenys 80.000, quelque part ací per bord de la d'eau. I que cerqui un potestat. N'han pas trobat res per moment. Ací que estou provist heit, que hi ha hagut aquest gran pataquer de 56, et on los peuples de la montagne ne viennent pas à la reddition, d'abord, mais on toute l'Aquitanie que est romane, proviste, que vous savez que les Romans n'ont pas eu conquête, comme Madeleine indique per tot, de pas brigatage qui se passe. Qui a des permettait l'arrivée de l'armade, et une cop que le peuple a été soumis à Rome, l'avait proviste en 13 générations qui sont meilleurs romans que les romans. Les aquitans qui van battre les romans et qui van enamorar les aquitans. Pramos 300 ans à Rome, qui van anar a Rome demander à estar à part, qui s'appelle la Novem Populania, le nou peuple, qui van demander à estar à part de la Gaule. Pramos que senten que ne sont pas comme les autres, mais qui sont des civilisations romanes, entre la Garonne et la montagne, qui s'appelle Aquitania. Le César qui a beau atau, mais de l'autre costat de la montagne, de là, qui sont també aquitans. Per què et saben? Pramos, pendant la Gran Pataquer, els aquitans que van cercar de l'autre costat de la montagne, que van cercar món en Tausaïda, bon, acò, per què pas? Mais que van cercar món en ta comandar. I van pas cercar món en ta comandar a lluny que a su casa. Voilà, donc, que saben non que de l'autre costat de la montagne, que hi ha també aquitans, mais el César que decide que va estar
la hite que va estar la montaña y que queda mojada d'un cadavre. Eras populacions d'Aquitànio que forman non solament per a lo luengo, mes també per los traits fisics heromeitaniens de tipe iberic que non pas de tipe gallès, un grup completament despariats de autres pobles de Gallio. E cop qui bien, quan visiti un museu sus l'antiquitat en Aquitànio, que saberei que, a malgrat el roman nacional francès, non serà pas un museu gallo-roman, mas aquitano-roman.